Com vas titular aquesta foto? Hòstia. Com la vas titular? Te'n recordes? A mi em va fer molta gràcia. No, la mateixa foto. És normal que m'emputi, no? El canal d'en CC. D'aquí, d'en CC. Toni Albà, benvingut. Què tal? Com anem? Ostres, quin plaer tenir-te aquí al Igualment, canal. Gerard. Això és una mica boig, vale? O sigui, farem una mica el que ens doni la gana. Sobretot tu. Molt bé. Tu ets una persona que no t'autocensures massa, no? No tinc aquest do. No tinc el do. Conto fins a vegades, he intentat, Faig un d'allò, faig el meu tuit, faig no sé què, conto fins a 10, que és el que m'han aconsellat, doncs conto fins a 10, una altra vegada fins a 10, conto fins a 100, conto fins a 300 i apreto. Comptar i comptat, però Clar, jo hauria et de diuen, fer. que no has comptat? Sí. A Catalunya es pot fer humor de tot o no? S'hauria de fer humor de tot, i no es fa humor de tot perquè som, això del llit i la mà, diguem-ne, ho portem a molts altres àmbits de la vida, i aleshores ens autocensurem, que és la pitjor censura de totes. S'ha de poder fer humor sempre de tot. Una altra cosa és com fas aquest humor. És a dir, s'ha de fer humor de tot, però com el fas? Tu com a humorista còmic d'humor negre has jugat a aquest límit, no? Sí, sempre. El tens dominat o no? Perquè, No, esclar, dius... Woody Allen, ell diu sempre, comèdia, més tragèdia, més temps. Jo diria espai-temps, no? Perquè tu agafes una cosa que ha passat, deixes passar un temps i llavors pots fer broma. No pots fer broma d'una cosa que ha de passar o que està passant molt a prop. Coronavirus. Estaria complit. Ok. Sí que s'ha de poder fer broma, sí, perquè és una cosa, ens en podem fotre del virus, diguem-ne. Per què? Perquè és una cosa, doncs, que és una cosa que és intangible, que no la veiem. No s'enfadarà, no ens portarà als tribunals. Exacte. Ara, una altra cosa és que ens n'enfotem de les persones que pateixen, que estan patint o que han mort pel coronavirus. Tant tu. És un film molt prim. És un film molt prim que tu has jugat i que fins i tot... Vull dir, has estat imputat per la justícia espanyola. Sí, per fer jocs de paraules. Els jocs de paraules. O per vestir-te de rei. Bueno, de rei... Estava als escrits del Guàrdia Civil i era, no? Que estaves... Bueno, sí, com a agreujant, diguem-ne, saps? Perquè... Però no de l'actual, Del Felipe V. Sí, bueno, del Felipe V, sí, coses d'aquestes que són surrealistes. Curiós com la justícia, o injustícia, dir-li com vulgui, doncs utilitza tota la seva maquinària per poder-te imputar o per poder-te acusar de qualsevol cosa que en qualsevol altre país seria considerada senzillament llibertat d'expressió. Els ciutadans hem de poder fer el que volem mentre no coartis ni la llibertat, ni el dolor dels altres, ni els drets dels altres. Ja està, és senzill, és molt senzill d'entendre, aquí no s'entén. La vida de l'actor té això. És una muntanya russa moltes vegades. Pots estar tenint molta feina, la tele et projecta molt, i després tu has arribat a servir cafès. No he arribat mai... Mira, aquest juliol que ve farà 40 anys que em dedico a fer teatre. 40. T'imagines, en tinc 58, vaig començar amb 18 anys professional. Això és una sort. És una sort. I mai a la vida he hagut de treballar cap altra cosa. He fet dintre del món del teatre, o per fer el món del teatre, he fet molts oficis. Ara mateix jo preparo gent, faig coach per parlar molt bé. públic. De fet, avui tens una classe, no? Em vas dir? Avui tinc una classe, però no és de coach. Avui és teatre adaptat per persones amb intel·ligència límit. Són persones que tenen dificultats, tenen... Bueno, teatroteràpia, és això, no? Teatroteràpia. No ho faig per guanyar-me la vida, ho faig perquè em ve molt de gust de fer-ho, amb un centre que és ACIT, Associació Catalana per a la Integració i Desenvolupament Humà, Molt bé. aquí a Gràcia, i m'ho passo molt bé fent. Això és per veure, no? Sí, això és per veure, si no... No. És així sulfúric, tranquil. És ginebra. Exacte. Hòstia, està fort aquest vodka. Sí, és dels bons, me'l van portar... Sí, importat. De Rússia directe. Tens un restaurant? Amb les meves germanes. 1918, Cuina de Mar. És l'antic peixarot de Vilanova. Bueno, jo he vist algunes fotos, és espectacular. Sí, és molt xulo. És molt xulo. Això està gravant? Sí, està gravant. Sí. Sí, no, és que... Perdona, deuen haver entrat trolls espanyolistes molta a dir gent. se come fatal! Però perquè ells van arribar a dir, yo vi cómo le caían los espaguetis por el suelo y los recogían con las manos, o el arroz, y lo ponían d'això, fets els espaguetis. Clar, espaguetis no en feu, és una marisqueria. Sí, és cuina de barca, de pescador. Clar. La base és que sigui molt bo, no quedar-se amb gana,
i que la gent quedin satisfets amb el servei i això, llavors tenim... És com una família allà dins. I us va bé? Hi teniu gent o no? Molta gent, sí. Escolta, has fet algun bolo que no hagi caigut ningú? I que diguis, vull marxar d'aquí. No t'ha passat, això? No, mai. Sempre hi ha Que algú bo que ets. riu. No, per por. Perquè per vell. Intentes sempre, marejar la perdiu, diguem-ne, per trobar, a veure, hi ha coses que potser no te les riuen tant o d'allò, llavors intentes anar cap a una altra banda, intentes, jugar-te-la. Quin nivell de celebrity ets a Catalunya? Tu pots anar pel carrer per Barcelona i dir, el Toni Albà. Quin nivell? Sí, la gent em reconeix. Sí, em demanen cada dia fotos, vas pel metro, no sé què, escolta que puc, sí, home, sí. I com es viu això? Jo amb tota la normalitat del món, perquè per davant hi va un agraïment, un agraïment... Hòstia, és molt bo aquest podcast. Sí, tu fot-li i cada cop aniràs parlant més. Exacte. Jo ho porto amb el màxim de normalitat possible. La gent és que ens sap greu d'anar-te a foto i dic, no home no, coi, jo estic molt agraït que són la gent que em venen a veure. I la parella, la família, els fills ho porten bé, això? Sí, una mica estranyats, perquè amb els nens, a vegades vas amunt, vas avall, i tu veus gent pel carrer que venen, es posen a somriure i tu els dius adeu, o ells diuen adeu, i adeu. Papa, qui és? No ho sé, no tinc ni idea. El coneixes? No tinc ni idea. Per què el saludes? Perquè m'ha saludat o perquè m'ha somrigut? Anem a fer el primer joc. Què hem de fer? Hemos venido a divertirnos, no? Hemos venido a jugar. Exacte. Aquest és un joc que normalment és per conèixer una mica més la teva persona i jo haig d'intentar encertar les teves respostes. Val. El problema és que, com que tu realment tens moltes persones, tens molts personatges, he pensat que cada pregunta la respondrà un dels teus personatges. La primera pregunta és per Josep Lluís Carot Rovira. Vale? El tenim aquí o no? Sí. Vale. I tant, el tenim aquí. Aquí el tenim, molt bé. Estaríem parlant d'una sèrie de coses que avui en dia no tenen cap tipus de relació amb la política actual. Qui és el mite eròtic de Josep Lluís Carot Rovira? Ai! Hòstia, ja m'has fotut. Exacte, jo intentaré saber quin seria el que el teu personatge de Carot Rovira pensaria que és. Aviam si encertem. Hòstia, ja m'has fotut, ara. Ara m'has fotut. Home, t'haig de descriure? No, tu escrius i girem alhora, aviam si escrius. Vale. Que sóc una persona que m'agrada molt el món clàssic, aleshores, a Catalunya, com a influència del classicisme, doncs ha hagut, en primer lloc, doncs, evidentment, a part dels ibers i d'altres cultures, però n'hi ha una que et va influenciar i Empúries n'és Empúries, sí. Empúries, doncs, n'és l'exemple, doncs, que és Grècia, no? I el meu mite eròtic és exactament... A veure... La reina Sofia. Tu què? Jo he posat... Un trio entre ell, Macià i companys. No t'he descol·locat. Sí, l'has descol·locat totalment. El següent és per Juan Carlos I. El tenim aquí. Hombre, claro que sí, hijo. Muy bien. ¿Cómo está? A ver. Emérito. Emérito. Emérito s'ha de ser rei. Era un mérito. Era un mérito, bueno, sí. No, ser rey tienes que entender que la vida pues te llega por derroteros impresionantes, ¿no? Bueno, allò que més detesta Juan Carlos I. Em sembla que també el mite eròtic, pues llavors no faltaven pàgines. Allò que més detesta? Sí. Hombre, esto lo tengo clarísimo, ¿no? Sí. A ver. Ya lo tengo. Ya he terminado, señorita. Que ràpid. Señorita. Juan Carlos. 1, 2 y 3, va. Què has posat? Trabajar. Que no sé lo que es. I tu què has posat? Una nit sense sexe, home. També és cert, no? també és cert. M'ha arribat a dir que ha tingut 10.000 amants, amb tota la seva... Bueno, no te voy a decir el número. Usted lo sabe, ¿eh? Yo lo sé. ¿Y cuánta hora? Això tampoc m'ho dirà. Tampoco te lo voy a decir. Següent pregunta és per Benet XVI. Home! Sí, adelante. ¿Qué tenéis que decir? ¿Cuál es la pregunta? La pregunta és... Sí, Que tu n'és emèrit, eh? Sí.
Benet XVI no aniria mai a... Hòstia, ara m'has fotut. No aniria mai o no aniria mai. Ja està, A veure, ja la tengo. Benet XVI has posat... Com el coneix, com el coneixem. Jordi Pujol, Molt bé, ja sé de qui parles, oi? Molt bé, com què es vols? troba? Em trobo ara mateix, molt bé, no? Estic fent un règim. Ah, sí? Sí, formatge d'Andorra. És boníssim, molt bo. I va sovint, no? Sí, bueno, sovint o baixant, també, perquè quan puges sudes i quan baixes, no? Jordi Pujol té por a... Espera't un moment, ja està, mira. Ja ho tinc, mira. Sí? Sí. 1, 2, 3. Estirar la manta. Tinc por d'estirar la manta i per això no ho faig. Clar, no. Ja vindrà, periodíssim. I molta altra gent tindria por si estirés la banca. Molta altra gent. Jo he posat la Ferrusola. No, Enfadat, molt bé. Porta escoltem molt bé. Que fot unes bronques que no ve. I ara aquesta sí que és per tu, el Toni. Vinga, ara. El pitjor insult que t'han fet a Twitter. Hosti, saps què passa? Que és tan difícil. El que recordis, algun que t'hagi... No, però és que mai em considero insultat. Els considero que són la seva llibertat d'expressió i penso, em diuen fill de puta? Bueno, algun així original que hagis rebut, alguna cosa... No. Et diré un insult que m'han volgut insultar. M'han volgut insultar. I jo no em considero insultat de cap de les maneres, no? Ja està. És un insult que m'han volgut insultar i no ho han aconseguit. És catalufo. Catalufo, clar, és un orgull. Sí. Però és que si jo m'han dit, tu, volent insultar, tu, mira lo que pone en tu DNI, eres espanyol y lo seguirás siendo. I m'ho diuen com un insult, quan ells són espanyols. Clar, jo he posat això. Machirulo. Machirulo, hombre blanco, fistera. Què és això? Hem encertat un, N'hem encertat un. Escolta, És molt, està molt bé. Tu fas poesia. També. Hòstia. Ara hem d'usar el boli petit. Pues He sí. vist fins i tot, a la Wikipedia diu que ets director de cine. No, això és mentida. No hi ha dit director de Això cine. es va haver-hi algú que un dia va agafar i va barrejar. Va barrejar el que jo que faig d'actor, director, He pensat. productor, autor de teatre, no sé, tal, i devien posar tot això, i director de teatre, cine i no sé què. No, soc actor, he fet petites intervencions en petites pel·lícules Vale. de cine. Clar. Però quan ja em foten director de cine, jo sempre penso, mira, tant de bo. Sí, però és que he pensat. Una de les preguntes era, perdona l'ignorància, però què has dirigit? Res. Escolta, mira, poesia. Hem de tenir un minut per fer una poesia. Jo et diré 2 paraules que hauràs d'incloure a la teva poesia, una estrofa, Sí. I tu m'has de dir 2 paraules. Vale. Les meves paraules que jo et dic són Espera't, digues. Roldán i Zeta. Has de fer una poesia on aparegui Roldán i Zeta. Que no ens posin que no ens imputin el canal, Vull dir, compta fins de 100. I tu? Turbocompressor? I... hòstia... Perpinyà. Un minut. Val, ja estic. No té cap tipus de sentit. Per tant, se me n'en fot. Primer aquí a la Pato. A veure, jo. He fet 4 estrofes, Vale, et guanyaràs perquè tu ets A veure. A Twitter. Però que és molt... Però normalment tinc més temps. Turbocompressor i Perpinyà. A l'unionisme endinyà, una multitud a Perpinyà, Carles Puigdemont, amb amor, cap a la independència com un turbocompressor. Suspenso total. No, Bueno, encantat perquè totes les síl·labes Sí, van comptar. exacte. Prima sonante los pares. Yo los pares. Amb Los dos pares pares. de cojones. Mira, la meva és... A veure. Lluny de la Vall d'Aran hi va passar una estoneta la Irene o la Roldán des de la X, Y i Z. La gent que voti amb els seus comentaris el guanyador. El passat a Twitter. El
passat a Twitter. Vale? No parlarem. El passat és passat. Exacte. Quantes vegades has tuitejat, ho saps? Hosti, ni punyetera idea. Perquè ja tens dos Això perfils. m'ho va preguntar el jutge. No, quants seguidors tens? No ho sé. Quants, sí, 130? No ho sé, no sé quants. Però clar, és que tens dos perfils, ara. En un Bueno, tens 20 perquè un el i van suspendre, no se sap per què, per uns tuits que em posava, dic, però què hi ha aquí de dolent? I llavors vaig posar-lo a l'altre i en 4 dies... te'l van recuperar l'altre. No, em va pujar 20.000, Sí. en 4 dies. Dic, Sí, bueno, et van ajudar uns quants allà Sí, retuitant. tothom retuitant, que tothom li estic molt agraït, perquè hi ha moltíssima gent que retuiteja, no? Sí. Doncs jo conto el gros, vale? El petit, Vale. perquè si no ja... Si no, el petit de tant en tant hi entro per agrair. Faig de jutge. Vinga. Quants tuits has fet en la teva història al perfil gros? No en tinc ni Una idea. xifra. No ho sé, 3.000? 3.000! No ho sé, això no tinc idea. No m'ho miro mai. 237.700. Opa! Això? Compten els retuits i tot, I les respostes, tot. Diu 237,7 mil, per tant són 237.000. Que bèsties. 3.000 no, tio, 3.000 ho deus fer en un dia. Pregunta, què has escrit més vegades a Twitter? Collons o cony? Hòstia. Collons, potser. Sí! Sí? Sí, bastant més. És una cosa que dic, jo renego moltíssim. La proporció és 1 a 4. És a dir, per cada cop que dius un cop cony, dius 4 vegades collons, més o menys, amb el que he pogut indagar del teu perfil. Amb quin polític vas fer una rima amb cagarro? Què rima amb cagarro? Seria Manuel Valls? La rima és assonant, aquí. Del PSC. Del PSC? Navarro. Navarro. Pere Navarro, pobre Pere Navarro. Sí, vas fer una rima de Pere Navarro amb cagarro. És que, esclar, jo saps que soc molt escatològic. Sí, bueno, la cultura catalana és molt escatològica. I a mi m'agrada molt usar-la, diguem-ne. Saps, prefereixo en lloc de dir ets un fill, no sé què, que haig d'estar molt emprenyat, prefereixo dir ets un cagarro. Escolta, veritat o fals? Has desitjat que els integrants d'algun partit polític patissin diarrea groga? Sí, segur que sí. Bàsicament era una resposta a que treien llaços grocs. Ah, això. I vas dir, doncs, Desitjo que tingueu una diarrea groga. recordes com vas bautitzar a Soraya Sáenz de Santa Maria? Li vas canviar el nom així amb conya. No ho sé. Li vas dir Soraya Sández de tanta tonteria. Sí, aquest me'n recordo ara. Sí. Soraya Sández de tanta tonteria. És bo, és bonic. Com vas titular aquesta foto? Hòstia. Com la vas titular? Te'n recordes? A mi em va fer molta gràcia. Algo de no sé per què treus a la cara... No sé per què ensenyes la cara. Hi ha molts implicats. És el somriure vertical. Aquest també és bo, però no. Vas titular-ho Albert Boadella i Toni Cantó a la mateixa foto. Però encara segueix. Jordi Cañas hi surt, però no se'l veu de genolls i amb la boca plena. És normal que m'emputi, no? Però vas comptar fins a 100 aquí també, no? Aquí fins a 300.000. Comptar. El tipus és, tinc això d'aquí. Això és un pulsòmetre. Un pulsòmetre. Vale? Perquè si hi ha alguna pregunta que t'incomoda, l'apretes, fa soroll, si l'apretes veuràs, apreta. Exacte. És el pulsòmetre, El tens aquí, no sé si es veu una mica, Està aquí, aquí. Exacte. Si hi ha alguna pregunta... Hòstia, ja te l'has carregat. Tens 4 comodins. Quatre comodins, que són 4 senyors petits confortables. Exacte. El primer és el del público. Vale. Però com que no hi ha público, no serveix per res. Exacte. El segon és el de la llamada. I com que no tenim telèfon... Exacte. No, aquest sí. Ah, sí. Tenim el teu telèfon. Ah, vale. I si tu apretes el comodín de la llamada, trucarem a l'atzar algú del teu telèfon. Ah, hòstia! I Vale. això com ho saps? Perquè jo aniré fent i diràs prou, i el primer que surti. Hòstia, Déu meu. El comodín de la mentida, vale? Que pots dir... Això és una mentida. És una mentida i per tant contestar el que vulguis. Vale. Val? I el comodín de l'orella, que és que m'ho dius a mi, jo sí que ho sabré, però l'audiència no. Va, perfecte. T'has drogat molt a la teva vida?
Mai. Anava a apretar, no. Anava a apretar perquè no sabia si havia de contestar No. Només quan no vulguis. Vale, quan no vulguis. Sí. Vale. Si m'he trucat molt a la meva vida, Sí. Lo normal. Considerant el vi o l'alcohol, evidentment que sí. Fumar no, He fet 4 calades i no m'ho aconsello. Tu no saps el que és viure dins meu. Viure dins meu. Alterar si ets així, ja imagina't. Vull dir que... I d'altres coses tampoc, no, res. Has sigut infidel alguna vegada? Sí. Sí. Ja està. Era molt jovenet, però sí. Vale, molt bé. La primera paraula que et ve al cap si et dic Inés Arrimadas. Ets pulsòmetro, que no m'imputin el cap. No. Mediocritat. Ja està. Si Toni Albán no fos actor o humorista, què hauria estat? Què hauria sigut? Moltíssimes coses, perquè hi ha moltes coses que m'agraden. Però segurament avui estaria fent arqueologia. Any d'independència de Catalunya. Abans de 10 anys. Sí? Sí. Abans de 10 anys segur. Segur, més a més. Però abans de 10 anys pot ser l'any que ve o el 2029. Tal com va dir Alexandre Deulofeu. Exacte. Que va dir el 2029, no? Sí, però vull dir que jo penso que la situació no s'aguantarà, no ho serem perquè el que nosaltres fem, ho serem perquè l'estat espanyol no ho farà. I perquè... Sort d'ells, diguéssim. A qui votaràs aquestes eleccions que venen? El president Puigdemont és el meu president. I ja està, i és així. Has anat alguna vegada al barri roig d'Amsterdam? El barri roig? No hi he estat mai. No hi he estat mai a Holanda. No hi he estat mai a Holanda. No hi he estat mai a Holanda. D'acord, perquè t'anava a dir, la segona pregunta és, t'has trobat algú conegut? Amb qui aniries a sopar? Benet XVI o Juan Carlos I? Pot ser tots dos alhora? Sens dubte, amb el rei. Amb el rei. Amb el rei, sí. Seria molt bo que tu... Amb el rei, segur, home, sí, més a més. Des d'aquí, com que segur que veurà aquest vídeo, Juan Carlos, al restaurant de Vilanova... T'espero, claro que sí, home. El teu restaurant, hosti, seria boníssim. No has fet servir el comodín, és l'última pregunta, Hosti, pas. Mitjana de relacions sexuals mensuals. Totes les que puc. No és una cosa que em preocupi massa, el que sí que em preocupa és la qualitat. Això és m'agrada. Sí, soc molt... Quan era més jovenet... Era al revés, potser? Era al revés, i ara, doncs... Però jo prefereixo molt... perdre-hi el temps, diguem-ne, Starsky, saps? Starsky i Hutch. I Hutch. Escolta, no has fet servir els comodins? No. Però el joc de la trucada l'hem de fer. Va, vinga. Va, tens el telèfon? Això. Sí, el telèfon. Va. I jo aniré tirant? Vale, millor que no veig. No, jo vaig tirant, vale? I quan em diguis ja... Vale, ara. Pam! Aviam què surt aquí. Ja està. Oi, ara. Ha sortit minoria absoluta. No facis això. T'ho juro, no és broma. Qui hi ha sobre minoria absoluta? El Mingo Rafo. Anem a trucar al Mingo Rafo. Que fort, Hòstia, minoria absoluta, no fotis. Això seria molt fort. Aquí tinc molts amics de minoria absoluta. No, però... Mòbil, vale. I què li dic? Posem... No. Quina és la pregunta? La pregunta és, la mitjana, quan creu que fa? I jo li faig amb ell? Hombre, Mingo, com va això? Què tal, què dius? Què tal? Bueno, encara estic amb líos de dolor i tal. Ai, hòstia, me cago en dena. Escolta'm una cosa, mira, t'explico. Estic amb el Gerard Cese. Hola, Mingo, què tal? Escolta, està fent un programa en directe i llavors hi ha tota una sèrie de preguntes, vale? I una d'elles era un comodín que ell agafa la meva agenda i el primer que surt, vale? El primer que surt a l'agenda és la trucada del... I has sortit tu? I has sortit tu. O sigui, ara molta gent sap que tens dolor, esperem que ja estiguis millor. Exacte. Bueno, tampoc passa res, molta gent té dolor, Sí. No és una cosa... A la pregunta que has de contestar tu pel Toni és... M'has de contestar en nom meu. Exacte. Sí, tu l'has de contestar tu, per això. Exactament. Quina creus que és la seva mitjana de relacions sexuals mensuals?
coneixent-nos... Sí, doncs jo diria que cau dia sí, dia no. Molt bé, això. Tant de bo! Però no dic tots els dies, Dia sí, dia no. Dia sí, dia no. És que té molts bolos. I amb els bolos es lliga molt, no? Ai, que li creu un problema, ara. Quin mite! Val? Jo diria, Jo diria. Doncs, ningú... I en setmanes tothom té, no? Clar. I aleshores, clar, doncs allò del sábado sabadete. Molt bé, Mingo, moltes gràcies, Moltes gràcies, Mingo. per jugar. A veure si ens diem aviat. Vinga. Vagi bé. Parlant. Una abraçada, sí. Igualment. Vagi bé. Adéu. Adéu. L'últim joc, per mi, de fet, m'ho he muntat per mi, això. Vale. Per poder dir que jo he improvisat, Antonio. Vale? O si no, parem de fer-ho totes les coses. Bueno, però ara, a nivell teatral, mira què et porto. Home, Home, per favor. aquí. Aviam si... A tu se t'aguantarà millor perquè tens un bona... Molt bé. Veus? Home, fem gràcia, no? Sí, molt bé. És el joc de la improvisació. Molt bé. El típic joc. El típic de... Jo seré un metge i hem de ballar del toc-toc. Tinc un programa, és un generador de paraula. Professió. Ha sortit arquitecte. Hola, sóc arquitecte. Arqui de tirar l'arco tecta, de les plaques tectòniques. Detecta. Una part del cos humà. Que surt el colze. El colze. I per acabar, una paraula random del diccionari complet, a veure què surt, i amb aquestes tres paraules haurem de fer una improvisació. Surt vida. Hòstia. Vida. Anem un moment. Ai, no, metge. Ja estic, com metge, amb la... Llegando... No és aquí. L'altre número. Aquí tampoc és. L'altre número... Ai, no, era el d'abans. Tiro enrere... Aquí. Toc. Endavant! Ting-dong. Passi! Oi, sóc cap fora de la porta. Què tal? Molt bé, què té? Tinc arquitecte. Agut? I com es troba? El colze. I... El colze em fa mal. Soc arquitecte. Soc un arquitecte i el colze em fa mal. Pourquoi? Perquè la vida és així. Li recepto les pastilles del riure. Les pastilles, sí, perquè no em facin gas. El que ha de fer vostè és no m'ha de fer gas a mi. No li haig de fer gas. No m'ha de fer gas. No li faré gas a vostè. No. No li tiro pets a la cara. Ni res, ni res. I podem dir que acabem el gag colze a colze. Colze. Ets un pallasso de... però un pallasso... No m'ho havien dit mai. No, però amb tota... A mi m'encanta, jo soc... Això sí que em sap greu, quan insulten a un altre li han dit Pallasso. pallasso. A mi jo no Com soc no? Que és la meva. Exacte, jo he fet de pallasso molt de bautizos comuniones, el que és la guerra dura del pallasso, i per tant els clowns m'encanten, sobretot els estipats com tu. Ha sigut un plaer tenir-te aquí, moltes gràcies, Toni. Ens veiem a la següent. Adéu!